motiu principal doncs, per venir a estudiar a la Facultat de Biblioteconomia va ser que volia continuar aprofundint en els coneixements que tenia com a arxiver i com a documentalista. I mirant l'oferta acadèmica que hi havia aleshores, doncs, vaig creure que aquesta era la millor opció, després d'haver parlat amb el cap d'estudis, i el programa se deia el que jo buscava i bueno, penso que així ha estat, no? Vull dir, estic molt satisfet. Bé, quan doncs, la meva trajectòria relacionada amb el món de la biblioteconomia i de documentació va començar amb una biblioteca escolar a l'Institut Barna Congrés de Barcelona, a la Nou Barris. D'allà doncs, vaig passar ja directament aquí a l'arxiu, on també vaig entrar fent una beca i he estat en dues etapes fins al dia d'avui. I aquest periple d'acabar-hi entre la meva primera i segona etapa de l'arxiu, doncs, vaig estar treballant també a dues empreses. Una era un banc d'imatges que es deia Prisma, a Barcelona, i una altra va ser una empresa de gestió documental on jo portava el departament de noves tecnologies i que implicava projectes de gestió documental però també de digitalització, que es deia Docuteca. I bé, doncs llavors tancat aquest parèntesi vaig tornar a l'arxiu, que és on estic actualment. Bé, jo treballo a l'Arxiu Històric de Sabadell, a la secció d'imatge i so. Per tant, treballo amb documents fotogràfics i audiovisuals i les tasques principals de la meva feina doncs, seria atendre tot el que són les comandes o peticions dels nostres usuaris de la sala de consulta, però també doncs, moltes que ens arriben via telefònica o telemàtica. I llavors, a la vegada, doncs, també dur a terme polítiques de preservació, ja sigui projectes de digitalització, instal·lació en material de conservació dels originals, o, per exemple, també catalogar totes aquestes imatges o documents audiovisuals perquè puguin acabar sent accessibles doncs, als futurs usuaris. Jo crec que és indispensable que tota persona que vulgui ser bona amb la seva feina es formi. La formació és continuada, vull dir, això tots ho sabem, però bueno, perquè et donin una primera oportunitat, doncs indubtablement has de tindre un bon perfil. No? I aquest perfil comença per tindre uns estudis concrets especialitzats en la matèria en la qual tu vols treballar. Llavors, a partir d'aquí, anar-te decantant i anar-te convertint doncs, molt bo en un aspecte en concret. Jo penso que la Facultat de Biblioteconomia ofereix una bona oferta, tant amb el grau com amb els màsters, i llavors, bé, jo personalment estic molt satisfet i penso que és una bona opció.